tiqui-taca. De sobte m'he adonat, que el llangardaix m'havia robat la ceba. Jo, el rodamont, em menjo la què? Bé, ara tenim un petit problema que de seguida ho arreglarem, perquè representa que el rodamont està narrant la història del Montpellier, d'acord? Però ara ho arreglarem, això. Anem a polir la... Quantes en queda? Falta l'última. No en tenim una. La dalt. Que jo la posaria com a títol. Què et sembla? Aixeca. És molt més important el producte. Tenim títol. Com el papa, això. Tenim papa. I el títol és... Adeus. El títol és... I ens posarem tanques a l'avui. S'accepta? Quina bona pastilla. És un bon títol. Qui l'havia fet aquesta frase? Una bona pastilla. Qui l'havia fet? No vols pastilla, la bèstia. No vols pastilla, la bèstia. Vaig a caure per les escales. Ara, el que hem d'acabar de polir, ja per acabar... Un aplaudiment. La cosa queda de la següent manera. Ara tot això s'ha de... Tenim un petit problema cap a la part meitat final en què no tenim... No sabem massa... On està? No el trobo. Busca-me on no el trobo. Busca-me. En què no sabem massa quina és la... Com es desenvolupa la història. D'acord? Però ara de seguida ho sabrem. Ara... Ara aquí, qui fa bona lletra? Qui? Ara, primer el títol, d'acord? El títol que hem escollit. I ens posaran tantes a l'any. No és títol, eh? Ara, una pedra. No m'he digat. Un tas de la varilla. Què és això? Però què està passant aquí? No, però és molt lleig. Estem observant. Això no es pot fer mai. Això és la culminació de la classe. Perquè ara les desirem totes, les que queden. I serà ja... Sí, sí, sí. Ja veurà. Serà el tiqui-tac. Ja veurà. Hi ha una carta. Ja sé de qui és. La mínima. El conte, tenim 3 minuts. No hauria pogut escollir millor. El conte queda de la següent manera. El nepalí, que era molt eixerit. Molt eixerit. Coma. Amé. Què dius? De petit, que estava com ho dius. En una muntanya rosa. El text és preciós, eh? Punt. Mentre l'ovella es fa un jersei de llana, coma, tiqui-taca, tiqui-taca. Tiqui-taca, tiqui-taca. Tu what?
Tiki-taka, molt bé, sí. Tiki-taka, tiki-taka. No, no sona, això. Ho hem decidit. Tiki-taka, tiki-taka. Tiki-taka, tiki-taka. De sobte m'he adonat. Llargandaix m'havia robat la serra. M'havia robat la serra. Punt. I jo... Se van bé alta, no? I jo, coma... El Rodamón, coma. Em menjo la pinta. Moltes gràcies i bona tarda. Com ha anat, Genís? La professora és testimoni, s'ho han passat molt bé. S'ho han passat molt bé, els ha agradat, els ha agradat. I nosaltres també. I a més són cursos que els agrada escriure, les dones, és una experiència que segur que en parlaran. Segur que en parlaran, molt bé. Doncs si baixem a baix... Aquí el conte que hem perpetrat. Sí, si el vols... Això són paperets per futures classes, i a saber els contes que sortiran com aquest, en classes com aquesta. Realment exemplars. Vinga, som-hi? Sí, t'ensenya baix.